Si veniu al museu, us recomano veure aquest cartell. El cartell és un mitjà plàstic fix. L'utilitzem per fer difusió, per fer publicitat, per fer política i fins i tot ens el podem trobar en conflictes bèl·lics. Durant el segle XX, el cartell va fer un gran salt. Ens el vam trobar en places, en bulevards, carrers, vies. L'autor d'aquest cartell és Enric Sagnier, un prestigiós arquitecte de l'Eixample barcelonina que fins i tot va arribar a fer cases al Passeig dels Anglesos entre Caldes i Sant Vicenç. Sagnier també va formar part del cercle artístic de Sant Lluc, on va coincidir amb artistes de renom com Alexandre Requier i Antonio Utrillo. El cartell ens convida a participar de l'exposició que va tenir lloc a Arenys de Munt entre l'1 i el 19 d'agost de 1906. L'exposició tenia el suport de Joaquim Sagnier, germà del mateix Enric. Creiem que va ser aquest qui li va demanar a l'Enric que fes el cartell. El cartell té un format de 1,80 m x 80 m. Està fet amb la tècnica de la litografia sobre paper i va ser fet en la impremta Hermanos Barral, fundada per Adrià Gual. Observem un grafisme afinat, que va des de valors cromàtics calents, contrastat amb colors freds, sempre passant per cromatismes de colors pastels. Taques de colors contrastades, fines i molt delicades. La dona, els vestits, les teles, el conjunt pot recordar models del neoclàssic. Cabells llargs i recollits, acompanyats de flors que envolten amb sensualitat en una escenografia efímera acompanyada d'elements com el ventall que hi haurà al certamen. El disseny de l'esquelet, format per diagonals, dirigeix a l'espectador a través de l'acció de la puntaire en un recorregut de corbes lleugeres i de fluïdesa que desemboquen amb el missatge principal: Exposición de blondas y encajes en Arenys de Munt. D'aquest cartell hi ha un exemplar a l'Arxiu Misser d'Arenys de Munt i també se'n conserven 2 exemplars al Museu d'Arenys de Mar. Doncs jo us animo a que vingueu a veure'l.